de Famorca i arriba a Herbers. Des de Famorca a Herbers i des del Comtat als Ports, amb un vídeo i a ritme de bajoqueta rock, l'Agència Valenciana Antidespoblament ha presentat la Ruta 99, un recorregut que enllaça les comarques d'interior per a donar visibilitat als atractius dels 24 municipis més xicotets, els que no arriben als 100 habitants. La ruta és de Famorca. Benillup, a la comarca del Comtat, és un dels 24 pobles inclosos en la Ruta 99. Té ix encant de poble d'interior que el seu veïnat ha fet possible que pervisca en el temps. Estem enmig de la natura, tot un paisatge ple de pins i una verdor que, gràcies a les pluges dels últims anys, és molt verd tot el que n'hi ha al voltant. Benillup és un poble despoblat, però no deshabitat. L'olor de llenya que respira als carrers ens ho indica. La tranquil·litat, el sol, l'aire, la pau que té. Això és el millor. Molt a gust així, en el treball, en casa i en tot. I damunt és que estem a no res de tot, és a dir, el coll, que s'entanya mudo. La Ruta 99 convida a redescobrir estos pobles d'interior que no formen part de les rutes turístiques, però que tenen un gran valor. Per fet de ser menut no vol dir que no tinguem recursos naturals, patrimonials, culturals. A les comarques del nord, 17 municipis formen part de la Ruta 99. El més xicotet, Castell de Cabres, al Baix Maestrat. El racó d'Ademús i la Val d'Albaida en són 3 i a Alacant la Ruta 99 arriba fins a 4 municipis del comtat. La banda sonora d'esta iniciativa antidespoblació és de Bajoqueta Rock, que ha compost una cançó que convida a recórrer la Ruta 99, una mena de camí de Santiago per a la valenciana. Descobrís els 24 pobles